a totes i a tots, benvingudes. El gran dubte és i com els hi fem saber, i com rebem què ens han de dir. Per tant, avui venim aquí amb moltes ganes d'aprendre, d'escoltar, de rebre de vosaltres molta informació, que la puguem conjugar, que la puguem transformar en actes que serveixin, que els recursos públics serveixin realment efectivament per arribar a fer una transformació social en aquests joves que constantment van creixent. Perquè comunicar no és únicament emetre missatges, sinó comunicar també és entendre, és comprendre, és parlar, és escoltar i és preguntar. Avui crec que no hi ha cap jove que no estigui a les xarxes socials. I per tant, les xarxes socials, com altres elements, han de ser un element que hem d'incorporar a les pròpies administracions per comunicar-nos amb els joves, però sobretot també ha de ser un element en positiu per donar eines al nostre jovent. És que vam començar a articular conjuntament el nostre suport al territori. En la línia que apuntava, perquè encaixar les actuacions que uns i altres portem a terme i els recursos que uns i altres oferim amb el discurs, metodologia i eines recollits al Pla Nacional de Joventut i al projecte Territori. I això ens ha dut també a redefinir alguns aspectes dels serveis de suport i assistència als ens locals en matèries, com comentava abans el diputat, de diagnosi, de disseny, de redacció i avaluació dels plans locals de joventut. I res més, felicitats i que sigui una jornada molt profitosa, que la pugueu exprimir al màxim per després aplicar-ho en les polítiques del dia a dia. Parla dels adolescents hiperconnectats. Jo dic, a veure, no serien les famílies hiperconnectades? Perquè, clar, parlem d'ells com si ells estiguessin connectats mentre nosaltres estem allà al mòbil enganxadíssims, no? Per tant, jo no crec que tinguem tal separació com de vegades ens pensem, no? És a dir, ha marcat molt el canvi, sobretot en coses d'oci i entreteniment, no? En tots els àmbits, no? No tenen aquest hàbit de seure's i a veure què em posen. I a més són multitasca, és a dir, que fan moltes coses alhora, això vol dir que no hi ha paciència. Moltes de les coses que estic dient, segurament, molts de vosaltres també us sentiu representats que us passa a vosaltres, vull dir, però són potser els trets més característics que ens poden dir cap on podem anar a l'hora d'oferir els continguts, no? Una de les coses més importants dels joves és que volen els dispositius i totes les xarxes i tota la missatgeria per comunicar-se amb els seus amics, que al fons no canvien tant. O sigui, nosaltres estàvem enganxats al telèfon fix, en aquell fil que cada dia era més llarg, per estar més lluny dels pares, no? Vull dir, que estaves 3 hores parlant al telèfon fix. Però ara ja és des de tal punt que fins i tot hi ha nanos que no surten de les... O sigui, que estan quedant amb els seus amics jugant a videojocs en línia amb els seus amics, però no s'estan veient físicament. Però en canvi s'estan comunicant més que mai. Una de les prioritats són aquests xats per comunicar-se amb els altres. És a dir, fins i tot en una de les xarxes que utilitzen més, que és Instagram, molts de vosaltres potser direu, sí, Instagram és per fotos. No, o sigui, per ells és un xat directe, o sigui, Instagram és per parlar amb els seus amics a banda de fer les fotos i tot això, però una de les coses és fer servir el xat d'Instagram també per parlar, no? Poso en valor els youtubers com a creadors de continguts, no? O sigui, a mi molts pares, jo també com a mare, jo tinc el Marcel, que té 13 anys, i està molt ficat amb el tema youtubers, videojocs i tot això. Hi ha una cosa que està passant també amb els nanos adolescents, és que els nens fan una cosa i les nenes en fan una altra, que això no m'agrada especialment. Però sí que és veritat que amb la xarxa, no dic que hi hagi nanes que juguen a videojocs, no estic dient això, però sí que és veritat que hi ha com uns paràmetres que s'està dividint molt en gènere i em sorprèn. A vegades em trobo alguna amiga que va amb el seu fill adolescent i m'ha vist que a les xarxes he entrevistat, o és Mitxo, per exemple, no? I clar, s'interessen, no? Vas entrevistar-lo, no sé què, i clar, llavors hi ha la mare allà i diu, però com pots veure això? Clar, aquesta és la pitjor actitud que podem tenir, com pots veure això? No, o sigui, hem de saber què és el que estan mirant i pot ser un nexe de comunicació entre nosaltres, no? És veritat que ja els hem d'educar prèviament a que arribin a YouTube, o sigui, això, han d'arribar a YouTube ja tenint una mica de criteri. Jo crec que són els nous generadors de continguts, la majoria tenen un do que és el de la comunicació, i això no ho podem negar, que diuen insults, que alguns no... Clar, no podem posar-los en el mateix sac, no? Hem de mirar un i l'altre. Però
hem de fer que ells ho vegin pensant, home, ara s'ha passat o no s'ha passat, i també posar-ho en l'entorn de l'adolescència, que també tenen ganes de veure coses que es triguin una mica. Vull dir, això és així i a nosaltres ens ha passat també, i el que nosaltres fèiem, doncs els nostres pares potser segons com no ho acabaven d'entendre. Ens hauríem de també intentar sonar coses que estan funcionant ara, que tenen molt d'èxit. Ahir Broncano va entrevistar a la Resistencia Luis Michu. Clar, això ja uneix moltes de les coses que els adolescents i els joves els estan flipant, no? Un tio que fa una entrevista que sembla zero documentada, que tot sembla espontani i que el que fa és quedar-se amb l'entrevistat. O sigui, clar, això ja és trencar tots els esquemes del periodisme i de tot. Això és el que està funcionant. El tema d'Instagram ja us ho he explicat una mica, no? El tema d'Instagram ja s'hi uneix més el... Clar, el tema aquest que preocupa a tothom del tema postureig, no? De que sigui d'una generació com molt exhibicionista, que no saben quins són els seus límits, dic un genèric gran, vull dir... Clar, segurament no tots els joves són així, per tant, jo crec que sí que és veritat que com a pares, com a adults, hem de donar no unes pautes, perquè al fons no és donar unes pautes com fer servir Instagram, sinó que és com comportar-se a la vida, no? Hi ha coses que no les faries pel carrer, doncs si no ensenyes pel carrer no sé què, tampoc m'ensenyis a Instagram. Els adolescents com s'hi entra, els joves, diàleg i intentar educar amb el sentit crític de tot, no? Llavors que ells mateixos ho acabin veient. Però sí que és veritat que si tu en saps de xarxes i saps com funciona Instagram, et tenen més respecte. La sexualització també de la imatge de la dona a Instagram està passant bastant, genera molts de debats. Hi ha noies joves que queden a tal hora per fer... Anem a fer sessió. Jo crec que són els dos canals, no? YouTube i Instagram serien els canals. I després la missatgeria instantània, el WhatsApp com nosaltres. És a dir, que el tema del WhatsApp també triomfa molt. Jo veig WhatsApp com una xarxa social, no la veig com una missatgeria instantània, sinó que ja és ben bé una xarxa social on ens passem moltes imatges, molts vídeos. A mi, per exemple, en el cas d'Operación Triunfo i Yes Music, el que han fet em dona certes esperances que també es pot aplicar als nostres departaments. No? Dir, no perquè no sigui jove no sabré fer i no anar-los a buscar. Es poden trobar si se'ls entén i si sap on són i si els donen productes que a ells els poden interessar. No? El tema, per exemple, de la informació, de com s'informen els joves ho fan a través de les xarxes socials. És a dir, hem d'estar allà generant continguts allà perquè ho veuen des d'allà, no van mai a una pàgina web ni res, sinó és el que els ofereixen a través de les xarxes socials o bé les subscripcions del que a ells els agrada i que volen seguir. Que els protagonistes són gent de xarxes, és a dir, youtubers, influenciadors, perquè ara els nanos ja no al·lucinen amb algú que surti a la tele, tradicional. Les seves estrelles són aquestes. Són gent a qui segueixen ells perquè els agrada com són. Un dels problemes que tenim ara és que els nanos no detecten quan estan fent publicitat i quan no. Clar, el meu fill em deia, és que al Rubius li encanta la Fanta de taronja. Com no pot veure que això és patrocini? Aquest any a nivell tecnològic és molt l'any dels assistents virtuals, de la intel·ligència artificial, de parlar de tot això, però jo crec que el nostre dia a dia està a les xarxes socials i és a les que hem d'entendre i per això espero que us serveixi per aplicar-ho al vostre dia a dia. I no sé de quina manera aquest espai, que vol ser un espai participatiu, l'espai físic, real, és major, com això pot arribar a ser-ho a la xarxa? Potser anava més cap aquí, com per acotar una mica. Jo crec que sí que es pot fer tenint menys suport, o sigui, tenint un bon contingut. Jo trobo que són molt importants ara els continguts, que el que tu tens físicament, que requereix participació, suposo que és el més important, que hi participin, clar, s'han d'identificar, que és una mica el problema que els passa a les marques ara, el tema de la publicitat. Clar, si ja no... Un es pot o dir, vine a fer això, o sigui, això ja no és res, no? Has de fer com molt branded content, no? O sigui, un bon contingut que després et porti a que tinguis gent allà, però ha de ser una cosa paral·lela, que els agradi aquell contingut amb les seves claus i que després t'acabin donant una imatge que digui, ostres, jo en aquest lloc hi vull anar, perquè mira que guai, quin contingut més guai que fan. És que, perdona que m'hi fiqui, la plataforma ja hi és, les bases perquè aquesta xarxa funcioni ja hi és. El que s'ha de canviar, que és una mica de publicitat del meu taller de després, és fer servir el llenguatge
que funciona a la xarxa perquè ells sentin que poden participar. És a dir, el que no funciona és faig el que he fet sempre en un espai participatiu físic, que són coses que sabeu fer molt bé, i faig el mateix a la xarxa i espero que funcioni. Hem de canviar el llenguatge i hem de canviar la forma d'interactuar. I és molt difícil, costa molt, jo no sé com es fa, no tinc les claus. Però el que jo crec que ella ha dit és que la xarxa, com a xarxa, si ho entenem físicament una xarxa, existeix. Tothom té el mòbil a la mà i tothom té el WhatsApp i tothom té el teu telèfon. Llavors, les bases hi són. Tot l'activisme que veiem, ens agradi o no ens agradi que estigui fet o pensem que pugui ser més superficial, al final és activisme. Tenim nois de 13, 14 i 15 anys que estan transmetent idees per canviar la societat. Podem estar d'acord o no que és la manera de fer-ho, però aquesta conscienciació existeix. Vull dir que les bases hi són. Jo crec que en tota la jornada sempre respondrem al mateix, que és que depèn. No donarem cap resposta concreta, absoluta. No, i a més el que estem dient en aquestes jornades, igual a les 37 jornades, i ha canviat. Això és una altra, vull dir que hem d'estar com molt alerta, no? Perquè va canviant molt tot. Evidentment, la vostra feina és comunicar un missatge, no? El que passa que el que estem intentant explicar és que perquè aquest missatge arribi hem de canviar la forma d'explicar, no? Primer hem de passar per aquest, ens hem de ficar en aquesta piscina de continguts, entreteniments, i un cop allà explicar-los. Això mateix que us passa a vosaltres, li passa a les marques també, ho contava ara la Mariola. És a dir, el director de màrqueting diu, però és que jo vull vendre, a mi m'és igual avui pitjor, jo vull vendre. I el director, el que té per sota, que és més jove, li diu, ja, però és que per vendre, primer has de formar part de la conversa. Imagineu-vos, jo vaig néixer al 77, doncs als anys 80 els joves estàvem al carrer. Alguns pitjor que altres, però estàvem al carrer. Llavors, si volies tractar amb joves, havies d'anar al carrer. I allà al carrer, doncs, un cop allà, intentar que anessin cap al teu. Doncs ara al carrer són les xarxes, per entendre'ns amb aquesta metàfora. Per tant, és aquest el procés. És que aquesta reticència que tens tu la té molta gent. És que a mi no m'interessa tot això. Jo dic, ja ho sé que no t'interessa, però si vols fer la teva feina, has d'anar. I és una de les coses que t'estan ensenyant tots aquests generadors de continguts a la xarxa. S'ha de ser autèntic, s'ha de ser real, s'ha de ser sincer i s'ha de tenir el carisma per triomfar, però no amb grans artificis, sinó anar més, no sé, a la naturalitat. Jo crec que ha de triomfar la naturalitat i és el que els enganxa. Però vull dir, temes compromesos també, o sigui, ens diuen com són la gent de la generació Z o els millennials, hi ha un punt compromès que nosaltres no teníem. Vull dir que això també s'ha de potenciar i això jo crec que és esperançador, no?